Hola, sóc el Pomo. Jo sóc la Poma. Ai, crec que ets ben xarat. Què està llarant? Crec que sí. Ah! Espera, encara no. Contem un conte. Vale. Quin vols, la Blancaneus? O la de Ventafocs? El que tu vulguis. La Ventafocs. Contes tu? Val. Com comença? Que la madrastra... No, així no és el conte. Pues com és? És que la madrastra menjarà una poma, com nosaltres.